Havies estat mai al port? Sí, moltes vegades. Moltes vegades, però per agafar ferris. Sí, per agafar la Transmediterrani que va cap a Mallorca. Quan vaig venir a estudiar aquí, que vaig venir a estudiar periodisme, era molt habitual, clar, no teníem un RAL i llavors moltes vegades arribàvem en esport i tal qual, però així com arribaves, no reservaves bitllet ni res. Anaves en esport i compraves, no me'n record, era baratíssim, no sé si eren 20 euros anar i tornar, un bitllet, te passaves tota la nit dins el barco i arribaves a casa, i perfecte. Perquè tu vas venir aquí a Barcelona amb 18? Sí, amb 18. I has anat i vingut bastantes vegades. Home, passar la nit és molt diferent d'anar amb avió, perquè amb avió és mitja hora el vol, no? Llavors, arribes ni te n'adones. Passes més temps a l'aeroport que a l'avió. En canvi, el barco, el vaixell té aquesta cosa que notes la transició. Surts d'un port, t'endinses dins la mar, no hi ha res al teu voltant, vas cap a un altre punt, no hi ha res al teu voltant, o sigui, pot donar una certa angoixa a la gent que no està acostumada, no? Però jo em referia més als teus viatges des que vens a Barcelona el 18 i vas i vens sovint. Algunes vegades hauries d'anar i tornar, però és un viatge de tornar a casa. Sí. I després de deixar casa i tornar a Barcelona. Sí. És una sensació que jo no he tingut mai. Jo he nascut a Barcelona i visc a Barcelona. Com es viu, això? Depèn del moment, suposo. Sí, no? Depèn del moment. Però sí que la sensació és d'on ets al final, d'on som, no? Jo sempre faig aquesta comparació. Trobo que Mallorca per mi és com una mare. Una mare la veus sempre guapa. És igual. Sempre. No? És a dir, van veient i vas veient coses que no t'agraden o el que sigui, però tu com que no les veus, no? És ta mare i l'estimes, passi el que passi i ja està, no? I llavors anar a Mallorca és com veure ta mare, sempre te fa il·lusió. Però al cap d'un temps també dius, bueno, ja n'hi ha prou, no? I Barcelona què és? I Barcelona és aquell amant. Ah, és un amant. És un amant que... Saps aquella persona que... Te'n vas a dormir i dius, com pot ser que encara ens aguantem, no? Com pot ser que m'atregui encara? Com pot ser? Pot ser que m'estimi, que l'estimi jo. No sé com és... I l'intentes deixar i jo me n'he anat a París, me n'he anat a Buenos Aires i tal, i després sempre tornes, no? I te'n vas a dormir com, ostres, Barcelona, no puc més, saps? O sigui, prou ja. I Però té així. L'endemà dius, ai, Clar. que guai, no?, despertar-se a Barcelona. Clar, Té aquesta cosa. De fet, la teva darrera novel·la, Les possessions, que ha sortit ara, aquesta primavera, parla, no?, d'una noia de Mallorca que viu a Barcelona i que se'n torna a Mallorca per un tema familiar. Sí. No? Hi ha cosa teva allà. Sí. Hi ha molta cosa teva, no? No, però sobretot que els que vivim a Barcelona, que som de Mallorca, hi ha un costum de... Si hi ha una urgència, una emergència, com és el cas de la narradora, el seu pare està fent coses una mica estranyes, llavors ha d'anar tot d'una a veure què està passant. Llavors hi ha com aquest costum que no penses, pim-pam, te n'has d'anar, no? Si se mor una persona, evidentment, si se mor la teva predina, i has d'anar a Mallorca i llavors ja no hi penses, no? I és vera que, jo què sé, l'estiu passat, quan va morir la meva àvia, el meu germà i jo, que també viu a Catalunya, per comoditat també va ser més fàcil, va morir a l'estiu. Clar, això és una cosa que oblidam, que comprar un bitllet a l'estiu costa molts envers. Sí. I llavors vàrem haver d'anar amb vaixell, i llavors, clar, va ser un viatge com a molt de germanor, no? Perquè anàvem per una mala notícia, però el temps aquest que passes junts va ser com a molt emotiu, no? I llavors m'agrada també aquesta idea de que els mallorquins que vivim a Barcelona ja no notam aquesta distància. És a dir, és una distància que es fa molt puntual i que es fa molt emergent, molt urgent en uns determinats moments. Però si no, és com si no haguéssim deixat mai de ser a Mallorca. Això es nota? Jo crec que és una mica així. Jo saps que he pensat sempre que els que viviu als illencs, no a Mallorca, vull dir, qualsevol ciutadà d'una illa, sou d'una pasta especial. Això és vera. I suposo que és pel fet indiscutible d'estar rodejats d'aigua. I que per sortir no és fàcil. És complicat, no pots agafar el cotxe i marxar. Hi haurà un moment que cauràs a l'aigua, diguem, no? I tant els britànics com vosaltres, sou d'una pasta especial, no? En canvi, fixa't, nosaltres tenim una complicació per sortir i, en canvi, cada estiu tenim tot el món que ens ve a trepitjar.
saps? És a dir, nosaltres Que hem ni de fer veiem, no? el salt cap a la resta del món i la resta del món ens envaeix cada estiu. Bueno, perquè a la resta del món ens agrada, durant 10 dies, vaig a ser illenc. Sí, exacte. Vaig a veure què és fer així i veure aigua a tot arreu. Bueno, a veure, això passa a Formentera i poc més. A Mallorca No, però la sensació hi és, encara que no vegis l'aigua, jo quan vaig a una illa, sé que estic rodejat d'aigua. Tu ho saps perquè... Home, perquè sé que vaig a una illa. Perquè t'ho han dit, clar. Però la sensació aquesta que et deia, de no poder marxar quan vull. A mi em van preguntar si ens sentíem molt observats els illencs, perquè, clar, aquí tothom sempre diu es veu Mallorca! I llavors, clar... Que no es veu, que es veu un dia cada 3 anys. Però, I pues, bueno, nosaltres que sempre ens estan veient. Des de Montserrat, els dies clars es veu Mallorca, no he vist mai a la vida. Deu ser que he anat a Montserrat els dies que no són clars. Que no toca, sí. T'agrada el mar, suposo. M'encanta. Navegues, tu? Bueno, quan era petita els meus pares em van apuntar a Optimist i tenia un professor odiós i... Oh, quina llàstima. Sí, i em sap greu perquè si m'hagués agradat el professor m'hauria encantat fer Optimist. I ho vaig deixar, perquè al cap d'un estiu vaig dir, bueno, prou. Però no tens una barqueta per sortir? Tenim un llautet, sí. Ah, un llagut, que maco. Sí, sí. I després una barca de rams, que bueno, remar també, i sí. Que maco. No, m'agrada molt, i m'agrada molt nedar, m'agrada molt la platja quan no hi ha gent. Clar, després aquesta cosa també la tenim els illencs, que volen platges perfectes, buides... La platja quan no hi ha gent, que és un titular d'estiu, però m'agrada la platja quan no hi ha gent. Sí, i després trobo que la mar té una energia que no té res més, no? També m'agrada molt la muntanya, m'agrada molt fer excursions i això, però és vera que la mar... Vull dir, sempre he pensat, per lògica, jo hauria d'anar a viure a Madrid, perquè tinc família. Però no sé si sabria viure a Madrid. I quan he viscut a París i quan he viscut a Buenos Aires, he trobat molt a faltar la mar. La sensació de, com tu deies abans, no? Quan ets a una illa, saps que estàs envoltat de mar. Bé, jo he de tenir la sensació de que puc anar a veure la mar quan vulgui. Saber que no pots anar, que et costarà una mica, a mi m'angoixa un poc. Escolta'm, tornant al tema port, industrial, contenidors, a tu si et deixessin triar un contenidor, i de què l'ompliries? Ostres, jo? De cosa variada o tot igual, tot igual? Jo és que de llibres, De llibres? Hòstia, són molts llibres, Són molts llibres. Però t'imagina't tenir un contenidor de llibres. Hauria. No? I anar traient i llegint. Hòstia, que és xulo. No? La sensació de que no s'acaba mai, allò. No. No? Massa llibres pel temps, que tenim. Però bueno, com el mar, exacte, que hi siguin. Que hi siguin. Que hi siguin.